Me'n vaig a... Barcelona. Sí, home, sí. De passada, eh? De passada. Edu Mutante, com estàs, amic? Hola, molt bona nit. Com estàs? Que bien te veo. Oye, qué estudio, qué sonoridad, qué cascos, qué bien. Et veig molt bé. Sí, home, sí, no? Home, es nota, no?, que hi ha nivell. Hi ha nivell, hi ha nivell, Maribel. I disculpa, perquè en principi havíem pactat cap a les 10. Dic, bueno, escolta, que al final ve un mag que ens ha confirmat al final que havia de venir. Ha vingut exprofesso des de la seva parròquia. Com sabràs, Edu, aquí no hi ha ciutats, aquí hi ha parròquies. És sí. Un país molt religiós, molt religiós. I... L'estava mirant, eh? Sí. Ah, has pogut veure el programa per YouTube? Sí, estava... he vist al final el joc que ha fet amb les cartes al final i... No et fa ràbia, això? No et fa ràbia que t'ho facin a un pam? Sí. Ràbia, però també il·lusió, eh? Sí, a més, jo he treballat amb molts mags i el que sempre intenten és, clar, guardar el secret, home, clar. Però sobretot fan molt d'èmfasi en que creguis amb la màgia, que és el bonic, creure amb la màgia. Bueno, sí, clar, és que jo crec que al final t'acaben enredant, t'acaben fent un discurs, perquè quan ell m'estava explicant això, clar, jo, sí. Jo tota l'estona li estava mirant les cartes, sí, aviam si el pillo, no sé per què aquesta sensació de policia absurd, sí. Que no sóc, evidentment, però és que a mi m'agradaria fer, a mi una de les meves assignatures perdudes és la màgia, dic, ostres, sempre m'ha agradat sortir a un escenari i si no, fer una cervesa amb els amics o dues. I durant la cerveseta aquesta, doncs, vinga, agafa una carta. Perquè sempre que algú et diu agafa una carta, dius, me la faràs i te l'acaba fent. I la qualitat del Marc és extraordinària. De qualitat a qualitat, a tu et veiem avui tranquil, quan m'has dit abans d'entrar a antena, no avui sinó ahir també, Sergi, nene, no, gràcies per dir-me nene, perquè ja tinc una edat, això sí, no pares, i això és bo. Sí. Bueno, és el que ens ha tocat, no? I s'ha d'aprofitar quan ve feina, doncs hem d'aprofitar i treballar. Tu tens treballar, un... Però, bueno, tot... ben organitzat, jo crec que arribes a tot. Tu tens un... Tot ho vehicules, més o menys, mitjançant la teva web, que és edumutante.com? Punes. Punes. Era més barat. Punes, que era més barat. M'agrada molt la puntualització, Punes, que era més... Bueno, escolta, mirem la pela. Vale. I allà, edumutante.es, allà està tot, bolos que fas, que no fas, actuacions que has fet, homenatges... Bueno, tu ets humorista monologuista. T'hem posat el caillon humorista. Hem encertat, que no diguis ara no. Calla, que jo soc doctor en medicina, però me dedico a esto. Realment em defineix més a humorista que a monologuista. Perquè, clar, faig monòlegs, però també faig imitacions, faig improvisacions, faig cançons. Llavors, jo crec que millor humorista. Però, bueno, al final dius monologuista i la gent ja ho entén. Però el que vulgueu. Mutante és cognom de veritat, eh? O és una cosa que te la vas posar? Suposo que ja t'han fet això. És la pregunta P3, la P3 que fa molta gent. Ja sé que no sóc original, Edu, però ara que em diguis, no, la mentira és Edu, me llamo Ricardo, i Mutante és de veritat. Bueno, clar, hauríeu de venir a veure el show per entendre, clar, el perquè del Mutante, clar. Però no. Sí, jo em presento sempre com Edu, com Eduardo, com a mi padre, Mutante, com a mi madre, que és molt indecisa. Bueno, vale. Bueno, per anar a veure't el show, he vist que recentment actues a un local que és molt semblant, pel que conec, a un que tenim aquí a Andorra, que és la Fada Ignorant, que és un que està al carrer Roselles d'Hospitalet, i ara no recordo el nom, que és el... L'oncle Jack. Mira, sí. Que jo vivia, quan vivia a Hospitalet, jo he passat moltes vegades per allà. Ostres, i són locals que tenen encant. A més, al centre de l'Hospitalet. Allà actues sovint? Sí. Actues molt puntualment? Allà actuo un cop al mes, des de fa 4 o 5 anys, amb el meu company Miguel Ángel Marín, que és un monologuista de Badia del Vallès, i fem un show que es diu Insert Coin. Insert Coin, ai, ai, ai. Insert Coin. I estem els dos tota l'estona a l'escenari intercanviant, diguéssim, bueno, clar, portem un diàleg, no és un monòleg,
en aquest cas seria un biòleg, perquè Biòleg, som sí. dos, i el que fem és, bueno, això, durant una hora i quart o així, hora i vint, doncs anem mantenint una conversa sobre les coses que ens agraden, que no ens agraden, des del punt de vista de l'humor. Clar. Tu quan estàs amb mi, Edu, que hi ha públics i públics, que a més el públic que tens cada dia és una capsa de sorpreses, que dius, tí, avui Sí, el sí, públic sí, estava sí. bé, que hi ha una màgia especial que dius, com és possible que avui, amb el mateix show de la setmana passada, diguis hola i es petin de riure i d'aquí 2 setmanes tinguis un públic que no tingui res a veure i que està escollit per alguna decisió Sí. divina. Per què passa això? No ho sé. No ho sé. No ho sé, porto 20 anys fent monòlegs i encara no sé, no sé, no ho sabem, no ho sabem. I, igual que no sabem que a vegades hi ha 10 persones i tu passes millor que quan hi ha 100. No sé, igual que no sabem si el dia 8 de desembre és un bon dia per fer monòlegs o no. O sigui, és una cosa que mai ho encertarem. Però No ho exactament el 8 saps. exactament el 8 de desembre o has dit el dia 8 per dir algun dia? No, no, vull dir, el pont de la Constitució, per Ah. exemple, no? És un d'aquells festius que no saps si un any fas monòlegs i omples el teatre, a l'any següent programes, no ve ningú, no, no saps. Llavors, són aquestes coses que no mai ho sabrem, igual que el tema del públic, clar. Bueno, jo recordo sortir quan fèiem secció a La Cosa Nostra, estem parlant no de la prehistòria, en aquest Sí, cas, no de la prehistòria, però sí La Cosa abans. Nostra, TV3, any 99-2000, quan l'Andreu Buenafuente em feia sortir, jo tenia la secció al final del programa i Sí. era la secció Destroyer, però ara ho mires i dius, però si éreu uns nens i dieu tonteries. Sí, però podíem acabar la secció a les 3 de la matinada, és a dir, teníem carta lliure per acabar a l'hora que vulguem, trucàvem a Que bo. l'Atlético de Madrid perquè aquella taula feien com una mena d'informatiu i diu, bueno, i Sí. començàvem a improvisar molt. I dèiem, l'Atlético de Madrid? Ostres, tots parlarem com Jesús Gil? Truquem? Igual, hola, com vi hai? I era trucar a la una i a 2:15 de la matinada i aquesta sensació, quan ja publica un escenari, feien programa sempre en directe, que quan Sí. sona el telèfon i hi ha com una mena de por escènica, però que el públic, abans que passi res, està petant de riure, a mi això em posa molt pelote. Em posa molt pelote perquè saps que tens... saps que estàs jugant sense xarxa, Sí, però que a sí, la sí, sí, mínima sí. que et surti una mica bé és un gol. I recordo trucar, sí, a l'Atlético de Madrid. I dígame, perdón, ¿ustedes no hablan como Gil? ¿Cómo? Si, yo pensaba que ustedes levantaban el teléfono diciendo Atlético de Madrid, ¿cómo viáis? És a dir, i clar, aquí la gent peta, ¡Fadineroso! Aquí la gent peta i la gent penja el telèfon. Em vaig inventar un dia un concurs que, mira, un dia ho podrem tornar a fer, Toni. Un concurs molt idiota que era concurs de paciència de recepcionistes d'hotel. Sí, em sona això. Sí, bueno, això ho vam fer també, que era amb un cronòmetre que sortia sobreimpressionat a la pantalla, sí, trucàvem sí. a hotels, especialment de Canàries, dir, bueno, era aviam el quan... més aviat. Sí, quan, sí, clar. Quan triguen a penjar-nos? Començaven 928, que és el prefix de Tenerife, 928, ta-ta-ta-ta-ta-ta, sí. Hotel Mencey. I començaven, Hotel Mencey, digue-me. I nosaltres fèiem, clar, connexió Barcelona-Sant Joan d'Espí, Hotel Mencey, hola, noches. Repetició, servo, persona. Parlàvem a trossos i estaven totalment comptant amb un cronòmetre aviam quan trigàvem a penjar-nos fins que si no penjaven, nosaltres ja començàvem a exagerar en el sentit de joder, gran puta, repetició, de sábado. I clar, i penjaven. Era una tonteria, era una bueno, érem uns nens, fa 23 anys menys, sí. Jo tenia uns quants menys i ja està. Tots. I ja està. I clar, ja és està. Que ara si fas això, potser el gremi d'hotelers de Gran Canària bueno, posarien una demanda sí, o... Sí, com és possible que una televisió pública se dedique a gastar bromes a pobres treballadors des de tal... Bueno, se hace viral, clar, uno que ho pilla des de Madrid, sí, TV3 fuera, eliminen, tiene razón, sí. Esta de Ciudadanos... Clar, tens la sensació que
Hem perdut una mica de llibertat als creadors de continguts, especialment als comunicadors humoristes i no humoristes, és a dir, els comunicadors en general, perquè tu al final comuniques. Sí, perquè al final a mi em passa moltes vegades estàs preparant els monòlegs o alguna secció que fas a algun medi de comunicació i dius, ostres, això no. En cas de dubte jo ho trec sempre. I això no, per si de cas truca un i això de no i tal, i això, i ostres. I quan dius alguna cosa has d'anar, sí, has de vigilar. Tu mateix t'autocensures i moltes vegades també és la gent que tens al teu voltant que et diu, ostres, això no ho diguis que pots ficar en un problema. I sí, s'ha de vigilar, tot i que també hi ha una cosa que és quan estàs a l'escenari i si te calienta un poco el hocico... Aquí, pues... aquí. Que tens la sensació de vegades, o com a mínim jo sempre he tingut l'opinió, que un escenari, en aquest cas sigui un cafè teatre, una sala d'espectacles o un teatre, mira, Rubianes el que deia. Mira, Rubianes el que decía. Que és un lloc absolutament lliure, que no tens cap cortapisa en el que algú et pugui dir, això no ho diguis, un director de televisió, un cap de programes, el que sigui, que ets totalment lliure, però ara, clar, algú t'està gravant amb un telèfon mòbil i dius, ostres, és que Edu Mutante ha dit això del rei o ha dit això de l'alcalde de Barcelona. Clar, això... I sempre, o jo crec que moltes vegades, si no sempre, pensem, no facis això, què diran? Ara et diran... Qui dirà? No sabem qui dirà. No sabem. No tan sols el telèfon, sinó que a més la gent pot entrar al portal on es venen les entrades i escriure i valorar la teva feina. Perquè clar, tu no pots entrar, no sé, a un portal on compres el pa i criticar el forn. Bueno, compres el pa. Escolta, vas a un forn... tu pots entrar al Google Streets, crec que és, al Google Street, crec que és, entres a qualsevol botiga del... Sí, crec que és el Google Streets o... el Google Maps. El Google Maps, exactament. Sí. Tu veus Ferreteria Martínez i tu entres allà, nefasto el servicio simplement perquè no tenia canvi de 20 euros. Sí. I tu, des de casa teva, amb una cervesa de més o amb calçotets o el que sigui, pots dir, quina ferreteria més inoportuna, que mal educats. I allò queda marcat, allò queda marcat. Clar, sí. A més, per desgràcia, la gent no valora el show que fas en l'escenari, sinó valoren el que ha escrit doncs, la gent que ha vingut a veure'l als diferents portals. Llavors, clar, has de potenciar que la gent escrigui i sigui, bueno... sigui una mica educada a l'hora de fer les crítiques. Quin ha estat el teu referent humorístic d'aquells que dius, hòstia, me parto el culo quan veia estos. Parlo del passat, Sí. És que, clar, potser és oportunista, però, clar, jo quan tenia 10 o 11 anys, a mi se'm va remoure una cosa aquí dins, que era mirant a l'ataque i escoltant Arús con leche. Calla. No, més. No, més. Això, clar, amb la tonteria... Espera, parles de 92, 93, 86... Sí, estem parlant de 36, és igual. 37 anys, sí, canviem de tema. Sí. T'ho agraeixo, però altres. No, és que és això, és el que més m'ha influït, és això... I després, el Força Barça i tot això. Sí, o sigui, jo les coses que feia vosaltres a la tele, que crec que l'ataque s'emetia dimarts per la nit. Dimarts a les 9:30, sí, dimarts 21:30. Jo, clar, la gent de la meva classe, el dia següent a la fila del pati, estaven esperant que jo arribés i fes imitacions del cordobès, del caparrós... i Núñez, Cruyff i bueno, tot això. I el Lara, clar. Ostres. Uf, plogut una mica, Sí. Una mica. Però tindries altres referents. En aquell moment, a banda de Martes i 13 i tal, Raya, que començaven, a mi el que realment em tocava i em traspassava aquí dins era tot l'equip
que tenia l'Arús. Sí. Sí, entenc, entenc. I de fet, bueno, avui estic amb tu, treballo amb l'Albert Lesant i també he treballat amb el Xavi Martín. Vull dir que només em queda Aruseros. Sí, bueno, sí, escolta, pues, estan tirant francament bé, eh? Estan tirant francament sí. bé. Un format, de fet, l'Alfons sempre ha volgut tenir, adoptar un ritme televisiu a les seves transmissions radiofòniques, i amb l'Aruseros, sí, Arusitis, el que sigui, Arusitis va ser el bressol, i amb l'Aruseros doncs, ho està aconseguint. I també et queda, si em permets, una gran part de... un gran cervell, que és Jorge Salvador, que està... Jo dic que el tenim perquè, bueno, tenim molt bona relació, afortunadament, amb el Jorge. Mira l'Alfonso, mira, aquí està, a l'ataque, i Goya Toledo. Goya Toledo, que ens la va, com a copresentadora, ens la va, diré, imposar, no, ens la va recomanar Jesús Hermida. Jesús Hermida va dir, Goya Toledo és la... Mira, Julio Iglesias. Ara apareixerà un servidor imitant el pare de Julio Iglesias. Míralo, mira. Ui, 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 això no ho tenia previst, eh? I a més, ojo als Cairons, que són més cutres, els crèdits són més cutres impossibles, eh? Mira les calotes, les caretes que s'estaven caient per allà. Bueno, bueno, bueno. És que els meus pares ara, que més o menys tinc la carrera una mica estable, sí. Ara doncs estan contents, però bueno, us han odiat molt. Perdó, perdó, senyors pares de l'Edu, disculpo, eh? Ja sé que hi ha moltes coses que passen a la vida i que, bueno, són modes, eh? I al final aquí teniu... Bueno, escolta, ens has preparat avui una mena de demo de coses que fas habitualment, crec que a Ràdio Marca, Ràdio Marca Barcelona, juntament amb el gran Fèlix Monclús, d'una mena de mini informatiu que tu mateix t'inventes, tu mateix dones pas a tu mateix, fas les veus, és a dir, que si t'estimes oportú, jo em callaré, desapareixo i tota la pantalla és teva, estimat Edu. Sí, bueno, si vols anem comentant una mica, perquè Són, al final són notícies d'actualitat sí, i tampoc, sí, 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 com no hem parlat gaire, no sabia com... Bueno, és igual. Com enfocar-ho, és vale, la màgia de la tele a YouTube, no? Sí, així és. Sí. Home, que... Està en Andorra, té la seva lògica, que se mateixi aquest programa per YouTube. Clar. Sí, tens allò. Però té la certa lògica, però jo encara no he arribat a aquest nivell. Eh? És a dir, si em dius youtuber, gent que em diu, hombre, que fa un gest així una mica còmplice, ei, Andorra, ei, campió, assalariat i feliç. Assalariat i feliç, encara. Punto. I feliç, eh? I feliç. Youtuber? No, de moment no. Tot i que aquest programa s'emeti per YouTube i s'emeti des d'Andorra en directe. Sí. Aquest és una mena de desinformatiu que pot començar a parlar una gran icona dels informatius a la televisió d'Espanya com és Pedro Piqueras. Què passa, Pedro? De què hables? Pues efectivamente, y es que hoy, martes 28 de febrero, es el mes donde los autónomos menos sufren porque el mes tiene 28 días sí. y eso sumado a un frente gélido llegado desde Siberia con tintes de Teruel que se ha acomodado en nuestro territorio y se presentan unos días de nieve, lluvia, granizo, frío, viento huracanado, fenómenos costeros, camiones en los arcenes, gente incomunicada, incluso gente que se le cae la red wifi y tienen el consiguiente quedarse sin teléfono y descubrir que sus padres no son tan malos como se pensaba, ya que han llegado a conocerse. Bueno, sí, el que pasa que a Pedro Piqueras li encanta sempre exagerar, però aquesta setmana jo crec que és l'única de l'any on el Piqueras és feliç, perquè, clar, tenim la borrasca a sobre, perquè ell és feliç amb el panorama apocalíptico. Sempre surt la parauleta, eh? Sempre, Pedro, ser apocalíptico. ¿Cómo le gusta? ¿Cómo le gusta? Efectivamente. Sí, el pitjor d'aquest fred és que molta gent es vol quedar a casa, però ja no poden connectar-se a Netflix perquè ja no tenim la possibilitat de compartir aquell compte que pagava puntualment el cunyat perquè ara ha desaparegut aquesta opció de Netflix. Tot i que si pagues 6 euros a banda de la quota, doncs crec que sí que pots compartir. Ah. Però clar, molava més abans. I davant d'una notícia així de caire internacional, jo sempre espero, perquè m'havia acostumat, a que sortís en roda de premsa Fernando Simón. Hombre, Fernando, ¿qué tal? ¿Cómo está don Fernando? ¿Qué tal? ¿Cómo lo lleva? ¿Cómo estamos? ¿Cómo van las gárgaras de azufre? Bien, ahora estamos con el Oraldine, que... se lo come directamente. Te deja la voz así,
Y bueno, recomendamos a todo el mundo que tuviera una cena romántica con Netflix y Lambrusquito, Sí. que recuperen el VHS y tiren de Blockbuster porque la cosa está complicada si no te rascas el bolsillo. Bien. Bueno, desde el gobierno queremos recomendar a todos los españoles Sí. y españolas, a todos los andorranos, andorranas Gracias, y presidente. andorranes, que Y miren la primera. almorranas también, presidente. Sí. Y Y almorranas. almorranas. Sí, también. Recomendamos que si tienen una cita, no hace falta que pongan el VHS, pueden conectar la primera Sí. o la segunda Sí. o Teledeporte Por ejemplo. o el 24 horas o incluso que me miren a mí, que seguro que les pone. Doncs sí, perquè és el que té Pedro Sánchez, que encara que no el votis, dona morbo. Sí, Jo sí. com a tio em fa por mirar-lo fixament per si em deixa embarassat. Bueno, és que sempre cau dempeus, Pedro Sánchez, eh? Igual acaba parint Sí. dempeus. Qui més ha passat per aquí? Un tal Pedrerol, he vist que passava per aquí fa un moment i ja ha passat ja tan ràpid, no? Sí, perquè a banda del fred i de Netflix, l'altra notícia de la setmana Sí. és que tenim un Madrid-Barça. Ah, sí, Tot i que, dijous, clar, tu sí. i jo, com som pericos, doncs és un dia més a l'oficina. Pues sí, Tampoc un dia canvia més. gaire la cosa. Per què més? Però quan hi ha clàssic, jo recomano a tots els pericos anar al camp de l'Espanyol perquè és l'únic dia que la rotonda de l'accés al camp doncs està buida Sí, sí, i sí, així sí. doncs s'ha de disfrutar. O sigui, jo estic allà amb el cotxe Pues donant sí, voltes clar que sí, tranquil·lament, clar que sí. surto i entro del pàrquing perquè pots aparcar on vulguis i pots agafar lloc al Foster Hollywood, Clar que que també sí. és complicat el dia Sí, una d'avui. mica complicat sí que ho és. Sí. Vinga. Vamos con el chiringuito. Hoy analizamos ese clásico. El madridismo se prepara para un nuevo reto: remontar en la Copa del Rey. Me llena de orgullo y satisfacción Hombre, uno de poder Leti. presidir Sí. esta semifinal que, como me pilla al lado de casa, pues igual le digo a Leticia que me voy con los colegas al Bernabéu y luego a tomar unos cacharros al botellón del parque con los amigos de Froilán. Pues, bueno, pues tenga cuidado, ¿eh? Puede ir en metro, Alteza, puede ir en metro. Sí, tengo el abono para todo el mes que sale más rentable. El L25, sí. Bueno, en caso de venir al campo, majestad, avise con tiempo, porque lo tengo todo a tope. Menos sea, pues no sé si tendremos hueco en alguna parte para poder sentarle, porque la verdad que lo tengo todo lleno. Sí, pues. Ma, presi, si no le dejamos asiento en el banquillo, Mariano dice que no le importa cederle. Total, van a hacer el mismo trabajo. Perdone, Bueno. señor Ancelotti, ¿qué le pasa a la ceja que siempre la tiene Ma. levantada y además mastica chicle? Ma. Parece un hámster, es decir, coloca mucha bola de chicle en un moflete y levanta la ceja en la otra parte de la cara. ¿Cómo lo hace? Ma. O sea, a veces estoy hablando, me da una rampa, se Sí, me sube la ceja. sí. También Y me gustaba le sube la ceja y le mucho. tiran los puntos de la operación que se hizo, Sí. ¿no? Sí. Ah, sí, Se también emociona, me se gustaba emociona, ver Ancelotti, se emociona. Carlos Sobera, Sí, me ese, sí. gusta levantar la ceja. Sí. Josep, arregla esto, por favor, Venga, Josep. venga, vamos. Venga, venga, venga. Píchame, píchame, píchame. Ahora. Realizador, píchame, primer plano. Ahora, Ahí, ahora, ¿lo cámara, tienes? cámara uno. Ahora lo tienes, Ahora, sí. venga, Ahora, ve, pinchamos, perfecto, venga. aquí. Muy bien, Venga, venga. ojo, Venga. ojo. Ojo. El Barça ha cambiado la tortilla. Ahora están en horas bajas. Sí. ¿Conectamos con... ¿Con quién conectamos? ¿Con No sé. Canut? Canut, Lluís, ¿Canut? ¿Lluís Canut? Home, Lluís Venga, Canut, ¿qué tal? vamos. Efectivament, senyores i senyors, el Futbol Club Barcelona que afronta aquesta semifinal amb forces baixes. I atenció, perquè el nostre reporter té notícia d'última hora. Ahí, ahí, quin mal efecte. Connectem amb Víctor Patxi. Home, Víctor Patxi, què Endavant, tal, Víctor Patxi. Víctor? Efectivament, estem en directe a la ciutat esportiva Joan Gamper amb una persona que s'ha oferit a jugar el dijous aquest clàssic de l'anada de semifinals de la Copa del Rei. Víctor, tinc una Estem pregunta per tu. Víctor, parlant tinc una pregunta per tu. de... Quan vas al forn, també demanes així el pa? Una, de quart, i després Efectivament, una mica ermida també, no? sí. Sí. I un Com? pan de motlle de cereals integrals.
No em donis bossa, que la porto de casa. Aquí necessitem un exfutbolista, un davanter centre com cal. Aquí podíem trucar. Ese Julio Salinas... Hombre, Julio, Julio, Julio. Cago en la hostia, que para lo que estaba haciendo el Lewandowski, pues seguro que yo hacía lo mismo. Pues así, sí. Así que yo me ofrezco para Xavi, pues para que cuente conmigo y seguro que rasca alguna ahí dentro del área, pero las difíciles, porque las fáciles, no sé si os acordáis, porque no me salía ni una. Sí, no, ya, claro que nos acordamos, sí. Recoge, Patxi, recoge, sí. Vinga, doncs, tornem la connexió a Edu Mutante i Sergi Mas a la vida. Víctor Patxi, la vida, Pirineus, TV, TV3, YouTube, Ciutat Esportiva, TV3, Barcelona, Víctor Patxi, Pirineus, la vida... Sergi Mas. Víctor, gràcies. Bueno. Compta amb el cap que acabarà caient i sortint de plano, sí. Directament. ¿Com lo arreglamos esto? ¿Cómo lo arreglamos? Bé, doncs, per finalitzar, tinc una d'aquelles notícies que els qui ens dediquem a l'humor doncs ens agrada trobar sempre. Aviam, una bona notícia, per fi. Ens fa falta, sí. I ens agrada acabar els programes amb bones notícies. No sé si és bona o mala. Bueno, detingut per anar a 118 km per hora en un patinet elèctric trucat i donar positiu en 6 drogues. Com? Per favor. La Guàrdia Urbana el va detenir després que se saltés un semàfor vermell i li va intervenir el patinet que estava trucat, dues navalles i diverses drogues. Jo realment em pregunto si era un senyor o era Doraemon directament. Circulava en patinet elèctric a 118 km per hora per la carretera Sant Joan d'Espí. Multiplicava gairebé per 5 la velocitat màxima permesa per patinets, que és de 25. Que jo no sé com es pot trucar un patinet fins que arribi a 118, perquè jo tinc un cotxe de 18 anys i no agafa el 118, i un patinet sí. A més, es va saltar el semàfor en vermell, duia damunt 155 grams de haixís. Ai, Dios. I salut. Altres substàncies. Mare meva, això és veritat. Tot això... Sí, això no és cap broma, això és una notícia de debò. Sí. Sense carnet, ni llum, ni cas. Que és lo típic, qualsevol sí. Gendre que pot ser... Lo típic que quan agafa, que quan la Guàrdia Urbana l'atura, diu, què droga, ni què droga! Només aturar-lo, sí. És a dir, que sí. És el que acostuma a passar. I si no era suficient, durant l'escorcoll, els agents van comprovar que l'home portava dues ampolles de droga líquida tipus popper, dues navalles, un espai de pebre no homologat, perdó. Una defensa rígida i una armilla antibales. S'està descollonant el nostre realitzador, Toni Lombarte. Hi ha moments que quan els que hem treballat a la ràdio o a la tele veiem que desapareix la figura que tenim davant, que és que s'està... Sí. S'està descollonant. Això és el que li està passant ara mateix a Toni Lombarte. I, de fet, estàs llegint una notícia certa, que és el que ha passat. Sí. Aviam, al final és una desgràcia i és una persona que no s'estima. És una persona que no s'estima ella mateixa. Però, bueno, escolta, ja... No ploris, Toni, no ploris. Ja s'ho farà. El que no acabo d'entendre és com agafava tanta velocitat el patinet amb tantes coses que duia a sobre. Sí. No, és com un àrbitre de futbol que cada vegada porta sí. més coses. Un xulet, l'espray, el mocador, sí. el boli... Les targetes. Lleva una motxilla, al final, no hace falta tanto, ¿no? Sembla un excursionista. Sembla un excursionista, l'espray. Sí, bueno, en fin. El sobre de Negreira. Sí, bueno, aquesta és una altra. El sobre de Negreira. Edu Mutante, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. La gent que estigui atenta a edumutante.es, que és més barato que .com, sí. Tant de bo que alguna persona que estigui aquí al país, perquè aquí és un país petit, però que fa moltes coses, moltes parròquies, de forma constant, i tant de bo que alguna persona que controli algun local, tipus la Fada Ignorant, que és molt semblant a l'oncle Jack, doncs sí. et pugui portar cap aquí i almenys et veiem i fem unes risses, que està força bé. Crec que el meu repre estava en negociacions amb la Fada perquè són amics, es coneixen i crec que en breu farem alguna cosa. Ja trigues. Sí, a veure. Ja trigues. Moltes gràcies, Edu Mutante, moltíssima sort, que tinguis molt bona nit i a descansar. A la vostra disposició per quan necessiteu notícies d'actualitat. Sí, ja hem vist que l'última era molt d'actualitat. I a més, el millor o el pitjor és que era certa. Tu ho has dit abans. Sí. Adéu, Edu, gràcies, bona nit.